Tens a les mans un mitjà de transport sostenible. Abans de fer la primera reserva, demana el teu cupó a l'equipament. Omple el formulari per donar-te d'alta al servei. Descarrega't l'app de Somobilitat i comença a fer servir les bicicletes. Com reservar la bicicleta? Un cop siguis davant la bicicleta, obre l'app i selecciona la bicicleta del teu equipament de referència. Selecciona-la i fes la reserva pel dia i l'hora que et convinguin. Si en el moment de fer-ho està disponible, pots començar-la a utilitzar al mateix moment. Situa't davant la bicicleta i fes lliscar la barra que apareix en la part inferior de la teva pantalla per desbloquejar el candau. Desendolla el cable de la bici i deixa el carregador. Mou-te per Barcelona lliurement. Si al llarg del teu trajecte has de fer parades, pots desbloquejar i bloquejar el candau de la mateixa manera que ho has fet a l'inici de la reserva. Torna la bicicleta a l'espai indicat dins del teu equipament i endolla-la de nou al carregador. Bloqueja el candau fent lliscar la barra inferior de la pantalla i fes clic a finalitzar reserva. Si t'ha agradat l'experiència, repeteix i comparteix-ho a les xarxes. Posem en circulació bicicletes recuperades i fomentem l'ús d'un mitjà de transport sostenible.